filla. Mare, mira quin castell. Però mira, que no em mires. Núria! Núria, baixa! Núria, baixa! Fes el favor de baixar, que cauràs! Núria! Senyora, no patisca, que l'arena està blaneta. ¡Qué valenta! ¡Quina mestra, tú! Sense parar de córrer tota l'estona. Vinga, descansa un poc, filla. Vols un poquet d'aigüeta? No, descansar? No puc parar ni un moment. Però quina afició al volta esta xica? D'afició? Ai, senyora, d'afició res. Que al portal número 8 encara d'entregar 2 cartes certificades i una postal d'Albacete. Pobra! Vaig cap allà,